Frente a los derechos humanos, el silencio no es una opción. Ja s'ha acabat la cançó? Com es fa això? Apreta! Paz, justícia i Catalunya lliure. Perro Sánchez, préñame. Yahoo, Netanyahu. És que aquí és una de les múltiples situacions en què jo he acabat cedint. Hem de deixar de fer coses en castellà, David. Què et passa amb el castellà? No em passa res, però estem fent un podcast, volem que ens donin una subvenció en català i no podem anar fent cartells en castellà. Saps que a més a més, aquesta... això està malament. Aquesta no és la teva veu, eh? Quina Tu veu? estàs forçant la veu aguda. Per què? No és la teva veu. És que- Estàs sempre esforçant-te. Has de trobar la teva veu. La meva veu... Em poses negre! Però escolta'm, podem intentar fer les coses en català? Però si jo m'acabo de trobar el C2, tia, aquest matí. Et veig molt Us explico una cosa. pensant que has aprovat. He aprovat. Aquest matí he fet la prova oral del C2. Val? Sí? I m'ha tocat fer... És que ha sigut molt fort. T'ho volia explicar per això. Prova oral? Prova oral d'oral. No, aquestes bromes aquí no, eh? Sí, Aquestes bromes aquí no. Ja porto 2 birres. Vull dir, jo soc pro-lesbiana. Entonces, he fet la prova de l'oral i m'ha tocat ser una regidora... Bueno, un regidor, realment era un regidor, però... Ja t'identifiques amb el gènere femení, ara? Depèn de tal. Bueno, m'ha tocat ser un regidor i havia d'explicar a la ciutadania que estava molt bé lo de la recollida selectiva, ¿vale? I sabeu què he fet? De cop i volta he començat a imitar l'Ada Colau. He començat a fer... bueno, tal, no sé. Començava a fer així. M'encanta la Colau. M'agrada la Colau, que per cert es diu Immaculada. Ho sabíeu, això? Com? Que us és immaculada. A veure, les seves germanes es diuen Esther i Glòria o alguna cosa així. No es podia dir Ada, es Clar, és que diu no Immaculada. pot ser els comuns dient immaculada. És massa religiós, no? No es pot dir, no es pot fer, no es pot fer. Bueno, ja s'ha acabat el teu moment. T'haig d'explicar una altra cosa, que li he promès a la poca gent que ho sap que t'ho explicaria en directe. Te'n recordes que jo, abans que comencés això, he arribat una mica esbarada? Quin dia no arribes esbarada? O sigui, jo arribo esbarada, però tu arribes al doble d'esbarada. Bueno, això és discutible. Bueno, he hagut d'anar a imprimir unes coses perquè aquesta homòfoba no ho havia fet. Però, un moment, en quin moment la feina me va imprimir? En quin moment sóc el teu productor? Vull una ratlla. No, sí, tu has arribat sense haver-se Que no el puc guió. més. O sigui, Aquest home és policia secreta. policia secreta no, però hetero és. Hetero? Ets hetero? Hi ha més heteros a la sala? Homes heteros que aixequin la cartolina verda, si us plau. Sí, Verge! els gais hem hagut de sortir de l'armari en un moment de la vostra vida, avui ho feu vosaltres, si us plau. Homes heteros, aixequeu la cartolina verda, si us plau. La verda, hi ha tres. Tres heteros. 4. Sí? Sí, tus collons de massa. Bueno, Doncs llavors, ara sabeu què se sent. he anat a imprimir una sèrie de coses com això que teniu a la mà, ¿vale? I t'he dit, hi ha molta cua, he estat uns 25 minuts. Pues quan he acabat d'imprimir, me n'he donat que m'havia deixat a la moto, a la mota. Les claus posades. No, tota la bossa amb els micros. Us haig de dir que visca Collboni perquè no me'ls han robat, eh? Això amb la Imma no passava. És que... He pensat, t'ho explicaré davant del públic perquè si t'ho explico en privat m'haguessis agredit. M'agrada que treguis aquest tema per poder defensar davant de les xarxes que no sóc una persona violenta, tot i que últimament se m'està acusant a través de les xarxes socials. Ah, és veritat. Vaig fer un story l'altre dia cagant-me en un puto racista que hi ha al lloc on entreno. No puc dir el nom del lloc on entreno, perquè si no em pica el crostó a mi. Però hi ha una persona, un puto racista, que el vaig com assenyalar i vaig posar qui vulgui saber qui és per girar-li la cara, rotllo, anem a aïllar-lo, que ningú li parli, doncs el tio es va pensar que girar-li la cara volia dir fotre-li una hòstia. Però em coneixeu, jo no pego a veure, amb caris. No pegues a la gent, però ets passivo-agressiva, eh? Això sí. Bueno, què? Presentem o què? Perquè això durarà 1 hora i mitja, Cari. Bueno, estem molt contentes. Fem el moment de bon dia, bona tarda, bona nit, gràcies a totes i totes per estar aquí. Ui, quina bajona! Crec que ha sigut la intro més llarga de la història, però no té tenir públic. Estem superfelices de Ja se'n va la gent. de
poder compartir el nostre podcast amb gent en directe, com dèiem abans de començar a gravar, a fer comèdia sense públic, és com tirar-se de dalt de tot. És com follar amb condó. És broma, és broma. No, no és David, és que... És broma! Com segueixo? Follava amb condó, almenys de tant en tant. Sí, baixa la probabilitat d'agafar temps. Puc agrair ja? Sí, agraeix. Agraeixo a la Fede Que és el som? això, aquest lloc, vale? I us haig de dir que... Espera. Fan 10 anys! Un aplaudiment per la Fede! Un dels espais gay, queer, de referència a la ciutat de Barcelona. Aleshores, ui, ho han posat en castellà. Ho han posat en castellà. Bueno, hi ha un Fedefest, Això vale? amb l'Ada no passava. Us ho traduiré en directe. Vine a celebrar els nostres 10 anys de dia. Ho fan de dia. Al nostre centre cultural Albareda del Poble Sec. Albareda, on és Amb això? música, festes, sorpreses i shows de les artistes de la casa. A nosaltres no ens han convidat. Ara parlem amb l'Albert. Bueno, ho poso per aquí. Què més? Què més? Bé, tema funcionament... Quina calor. Ho volies explicar, això? Que si us heu de drogar, drogueu-vos al lavabo, si us plau. Es consumeix allà el que ve a ser alcohol, aquí no es pot entrar, i jo què sé, ja està. Què més? Avui, per sorpresa de suposo absolutament ningú, i més després d'haver vist la meva samarreta, el tema del dia, que a mi m'encanta tenir un tema per ordenar, serà, com o no, el Festival d'Eurovisió. Hi ha molta xitxa d'aquest tema, hi ha moltes coses a parlar, però és que jo, sincerament, no sé ni per com començar, és com una gran festa. Bueno, l'últim episodi que vam fer aquí anava del Benidorm Fest, llavors trobo que, no?, que tu que tens TDAH... Vam parlar, sí, vam parlar que era el Benidorm, vam estar parlant del teu càncer, de la melòmana... Per cert, poseu-vos crema, Sí, és molt important. I com a gran festa de l'homosexualitat, del brilli-brilli, hem pensat que hi havia com bastant de tema. No sé què... Tu, a veure, què et va semblar Eurovisió? O sigui, però honestament, amb quin país anaves, Joan Sureda? Amb Israel, màxim. No, però et diré per què, o sigui... La cançó era bona, No. La cançó era bona. No, jo és per un tema. Tapava les bombes. Això sí. No, Israel basura, Netanyahu basura, però aquesta penya sap vendre, tio. O sigui... Com els catalans. No, saben sortir-se amb la seva. A mi és una cançó absoluta... O sigui, no et diré que és una merda, però era absolutament mediocre. Però ells tenen un objectiu, ells hi van, ells aconsegueixen, no com nosaltres. O sigui, nosaltres estem superequivocats. O sigui, Melody. O sigui, per molt que repeteixi... Nosaltres som els espanyols? Jo pensava que parlava... Uau! O sigui, jo estava pensant en el referèndum i tu amb la Melody. És que Eurovisió ens uneix a tots. Eurovisió ens fa una mica espanyols. Bueno, jo vaig estar a punt d'agafar les armes, després de veure aquella gala. Però és que de 3 hores va ser soporífera, però volia anar és a dir, el problema que tenim, que tenen els espanyols és que es pensa que per repetir una mentida, igual que repeteixes una mentida moltes vegades, no es farà més veritat. Repetir un trunyo 1000 vegades no es farà menys trunyo. Pobra melodia. Saps que es diu melodia de debò? Sí, ho vas dir a l'últim que vas estar aquí. És veritat. Llavors, a mi em sap greu per aquesta nana, perquè jo crec que... A veure, no té... O sigui, que li falten 10 minutets de fons, sí, però no té mala intenció, és curranta, té bon fons, no, potser vota Vox. Un bon càncer sí que li podria agafar aquesta dona, No, parlo de l'Anna Rosa Quintana. I a mi em sap com greu, que aquí com s'ha fundat tot aquest dallons, és de sí, serà una passada i la repetim, i al final la cançó és una cançó anclada... No sé quins amics tens tu, però els meus amics no deien serà una passada. No, els meus amics no, jo sabia que quedaria molt malament, però es va fer quòrum en els mitjans de comunicació que hi havia opcions, i aquesta cançó és una cançó terrible de l'any 2005, o sigui, anem 20 anys tard a la proposta. Sí. Llavors, a mi penso que hem depèn d'Israel, que diuen, vull fer això, i troben la manera de... Quants anys va durar Franco? Pocs. Quants? 40. 40? Doncs d'aquí 20 anys començarem a fer coses correctes, saps? Vull dir, aquests 20 anys que anem de retras, bueno, ja arribarà un moment. Serem els països nòrdics en el futur, però Catalunya ja serà independent. Però ja... Sí, home, segur. Si anéssim com a Catalunya, jo crec que... No, Cari. Si anéssim com a Catalunya, què? Qui aniria? La Gisela. No, ja hi va anar, la Gisela. La Gisela. Josmar. El Josmar ens ha donat plantón, per tant, aquí no es pot pronunciar aquest home. No ens ha ni donat plantón, no ens ha contestat. Escolta'm, però tu què et va semblar? Que tu segur que tens a mi, bueno, la gala em va semblar tenebrosa, o sigui...
No s'acabava mai. Llarga. I mira que acostuma a ser llarga i insuportable, però aquest any més. Sí. Era el meu aniversari. El 17 de maig va ser Eurovisió, el 18 de maig jo vaig fer 27 anys. Vols que et faci... És que malament et tracta la vida, no? He viscut de pressa. I, bueno, bàsicament va ser una merda, la gala va ser una merda, va ser culpa d'aquesta persona, que és un fanàtic d'Eurovisió. Podem dir els noms i cognoms d'aquesta persona? Manu Oliva. Oliva. @Manu Oliva. Sí, doncs és tal qual, manu.oliva. Si el voleu buscar, és bisexual. Has de deixar de treure de la gent de l'armari. És bisexual de debò, eh? Ja ho vas fer el darrer episodi. No és transitori, vull dir, s'està follant a una de... Bueno, és igual, això no ho explicaré. Bueno, és igual. Qui vol amics així? Tothom. La gent està molt sola. Que m'he comprat una piscina, Joan. Sí, l'he vista. M'he comprat una L'ha vist piscina. tothom a Bueno, l'Instagram. clar, perquè m'estàs utilitzant. Soc una mica la teva Melody. Tu ets el Ferran Coca, aquell. No es diu Coca, Poca. Poca, bueno. Poca, Ferran La Coca. Coca que s'haurà fotut el Coca. Tu ets una mica el Ferran Coca, amb cabells, i jo sóc la teva Melody. A mi m'encantaria que fos la meva Melody, perquè així podria fer amb tu el que volgués, cosa que no puc. Bueno, cada cop més, perquè jo estic sent domesticat. Gigi? Estic sent domesticat. Sí, ja m'agradaria. Quin és el següent punt? Ah, sí, jo et volia dir una cosa. Digue'm. RTV. Bravo, ok. És que m'he apuntat, RTV, no sé què anava a dir d'RTV. La teva. Jo et volia preguntar a tu, això, que et va semblar un trunyo i que tu... Una merda. L'únic que et va interessar és... El nen, un cantant d'Uzbekistan, no sé quin país, que era guapo. Un man barba, sabeu qui és? Armènia. Però aquest no va arribar a la final. Qui ho ha dit? Ah, sí, Ai. l'Aitor es va disfressar d'ell. El meu amic Aitor va anar a una festa d'Eurovisió disfressat d'aquesta persona. És guapo, I hetero. De fet, a la festa on jo estava, el van buscar a Instagram i la seva dona el recolza mogollon. Per què estem La seva dona, però potser és com el Cristiano Ronaldo, que va escollir la Bueno, Georgina. en qualsevol cas, Melody, adorada Melody, posició 24, que és fort. He volgut fer una mica de research per saber qui havia quedat pitjor que la Melody i no hi ha tanta gent, O sigui, les úniques persones que han participat en l'estat espanyol, a Eurovisió, que han quedat pitjor que la Melody són El sueño de Morfeo, que va quedar número 25, i Manuel Navarro, com el seu gall icònic, Do it for your lover. va quedar en posició 26 i empatada amb la Melody el Blas Cantó, que és una persona igual de És una hortera i ameba. petarda que la Melody i amb la mateixa tècnica vocal brillant. És a dir, que és una combinació com... És que potser és directament proporcional, no? Com millor cantis, ets una merda de Però persona. portem uns anys que... És que Chiquili 4 va quedar millor, les Ketchup van quedar millor. Bueno, els Ketchup estaven bé, Bueno, molt de la seva època, sí. Bueno, què vols dir de la... Què? I res, no? La gala, doncs això, que va ser un trunyo, que les puntuacions que van ser un robo, i... Ah, no, sí, jo et volia comentar les presentadores. Les presentadores. Les presentadores i els vestits que portaven, tot vas quedar amb allò. És que no quadrava, era com Jo un... m'imaginava, eren com la Sandra Berneda i la Txero García Cortés de Suïssa. Hi havia una que sí que era la Sandra Una Berneda. ratllo, no? Una miqueta de... Dos mulleres allà com mal vestides, que diu, què feu? És veritat. I aquells dibuixets de cul... Bueno, és que jo... Van cantar. En un Van moment cantar una frase on deien... Això no ho havia preparat, que ho vaig llegir. Van cantar un número on parlaven del que era la història d'Eurovisió i hi havia un vers que deia que Eurovisió és neutre, és neutral, no sé què, i deien on pot ser bona persona o mala persona i no passa res. És que, fort, molt fort. Aquestes dues persones no havien de... No diuen cap mentida, vull dir que... Bueno, ja, però Estava a la Israel. verdad és a la cara, pues a vegades el sincericidi no cal. Pues què més? Pues ja està, tirem No, ara endavant. tu m'has de dir una cosa de la Sònia i Selena. Ah, sí, sí! Perquè si no jo no puc entrar a lo següent. No, perquè no! És És que no entenc. Sortirem a crims, Cari. En vam parlar a l'últim episodi del Benidorm Fest, teníem una superproporció... Se m'han corregut a la cara. Fem una foto, sisplau. No t'ho treguis, no t'ho treguis. És molt impressionant. T'ho diu. Això va bé, pel cabell. Bueno, jo... Para.
Jo anava a proposar que no entenc perquè tenint una proposta com Sònia i Selena, que estem... Que era brillant. A mi, jo sé que era una xusta, però m'hagués fet tan feliç veure aquestes dues persones a Europa donant-nos un moment d'il·lusió a la seva vida. Tu t'imagines tu i jo Fent a Eurovisió en allò 3 que setmanes? les van aixecar. La Sònia i Selena som tu i jo, tu ho saps, oi? Ho vas dir... Actuem juntes, però no ens parlem, no ens dirigim la paraula. Anem amb cotxes separats. I acabarem separades odiant-nos. Acabarem separades i d'aquí 20 anys ens retrobarem, no sé a on, a BTV. Igual. Ni que fuéramos. Jo anirem cadira de rodes i tu... Amor, tu no hi seràs. Tu estaràs igual. És que clar. Bueno, Càncer que tens. jo no estic a favor de la Sònia i Selena. Crec que són el bipartidisme d'aquest país. I des de quan ha sigut un programa per tu, el bipartidisme? Sempre, jo sóc Pues tu independent. votes al PSOE, t'ha encantat el PSOE. Que no, que és broma, que mai... Mira. No he votat mai... Ja, però és que... Et posa una mica. No, ja Te'l no. follaries? Abans de ser la veritat, poderós- Si no fos el president. Fa 5 anys sí que me l'hagués follat. Si fos un hetero, casado, discret mask. Passa. Passa. Passa de no quiero o de passa cap a Passa, casa? Endavant. Estem anant. On estàu? És que no sé on estem. Vols- has Bueno, de- que hem de canviar, que hem d'enviar propostes o molt més trencadores o anar a l'essència, com la Sònia i Selena. Fin, no vull parlar Vale. més d'aquest tema. Ah, no, sí! I tinc la proposta definitiva. A veure. He tingut una idea. Clar, jo penso molt com omplir de continguts aquest podcast. I se m'ha juntat tot el tema Eurovisió amb el gran col·laborat de la primavera, que no n'hem parlat encara, que és com l'Oreja de Van Gogh li van fotre una patada a la seva nova cantant i s'han quedat tan amples. I el bif que s'ha creat després, l'amiga Cayetano donant contingut. I vol dir carn. Tothom està al dia d'aquest d'allò que hi ha hagut, vale? Maya Montero, tornes, no tornes, la seva amiga acaba en un parany d'un periodista que li Sí, amor, viuen a Espanya, saben de lo que va. que aixequi la mà si algú... No, que aixequi la targeta vermella si algú no té ni idea del que estic parlant. Els heteros, és que els heteros no El mosso. Vale. El mosso. Vale, l'Oreja Van Gogh, patadeta a la cantant que porta 17 anys, i hi ha rumors de que si tornarà a l'anterior, sí o no, li van a la Cayetana Guillén Cuervo, que és la millor amiga de la Maya, a preguntar-li, ¿qué piensas? Pregunta trampa, què en penses del retorn de la Maya a l'Oreja Van Gogh? I la tia... Jo ja lo Yo sabia. ya lo sabía. Hace tiempo que lo sabía. Total, que està clar que no volem, com a persones que hem estimat, com a homosexuals que hem estimat l'Oreja de Van Gogh en algun moment de la nostra vida, no volem que la Maya torni. Jo sí. No! Jo sí que vull. Tinc una proposta millor. Ah. Que és la Maya i la Leire fan un duet. Llavors, tinc un comunicat que m'he preparat, ara que tinc una plataforma. Quan tens una plataforma, t'alça la veu. Llavors, jo ara tinc una plataforma en aquest humil podcast, llavors he preparat un comunicat Que de premsa. llarg! Calla. Deixa'm parlar, tu parles molt, avui parlo jo. És veritat, tens tota la raó. Però et deixo interrompre'm i ficar cullerada. Puc anar a fer una ratlla? Pots Mama, no em triar drogo, una persona amb qui follar i anar a follar al lavabo. Vale. Però tens 3 minuts. No, fes. Jo estic aquí apoyant-te. Barcelona, 24 de maig de 2025. Davant la recent entrada a l'atur per part de la Leire Martínez i la persistent absència d'una carrera musical sòlida en solitari per part de Maya Montero, Que no està fina encara. no, ha fet 3 bolos a 3 centres comercials i poca cosa més, els eurofans exigim una decisió radical, unir-les en un sol grup amb el protagonisme que es mereixen. És ben sabuda la llarga trajectòria d'anades i vingudes de Maya, que no ha aixecat el cap després de deixar l'Oreja de Van Gogh, pensant-se que es menjaria el món, i no volem que la Leire, jo no vull que li passi el mateix, perquè acabarà igual. Llavors, són dues dones valentes, poderoses, que ens han omplert el cor i que no necessiten a 4 senyoros bascs per triomfar. Bascs. Bascs. Estàs Es diu així? segur que es diu així? Bascs. Hi ha un basc, es diu així? O ens podem permetre el luxe de dir bascos? De debò! Que puta Catalunya! Bascs! La gent no sap que un examinador del C2 et va venir, et va xiuxar a cau d'orella, et conec del podcast, espero que no em toquis de corregir. Sí, això és Això va veritat. passar. És a dir, un examinador no et vol l'alumne. Bueno, Per què serà? una és famosa i ho ha d'acceptar. Proposem, doncs, la creació d'un nou duet, que no ha demanat ningú però que tots necessitem, titulat La Oreja sin Van Gogh, i que ens alegri aquest estiu amb bolos per tots els PPCC, i que cantin exclusivament cançons de La Oreja de Van Gogh, que és
l'únic que saben fer, no? No, és que de veritat, res de temes nous, res de creativitat, només volem clàssics reciclats i una mica de passivo-agressivitat escènica, a mi m'agrada molt. T'encanta! No, bif a l'escenari, que es barallin, que no s'agradin entre elles, això funcionarà. Llavors, atenció, totes les cançons, Jordi, això t'implica, seran versionades en català amb graia i autotune, gràcies al geni local Jordi Baquer, lletrista i poeta urbà, amb hits com Roses, 20 de gener, Pots comptar amb mi i Ni nota de drap. I la missió d'aquest nou duet és que, si us plau, que es presentin a Eurovisió l'any 2026 i aquest cop sí guanyarem i a sobre en català. Per tant, Europa, Espanya, prepareu-vos perquè Amaya i Leire tornaran i... perquè no tenen un cabra mortes. I tenen ganes de venjança. Per més informació, o si voleu ser el seu mànager o el seu terapeuta, podeu escriure a... M'he fet un mail. A veure... aimefe@maricasporlaoreja.com. Però de mefedrona. No, AIMEFE és Associació Internacional de Mariques en Favor d'Eurovisió. Pensava que era ai, mefedrona. Perquè tu tens el cervell podrit amb la drogaïna. Jo mefedrona no... Vale, doncs ja està. Fi del comunicat, sisplau. Ara passarem un paper i tots signeu. Gràcies. Un aplaudiment! Fantasia, que tornin. Juntes, sempre. Vale, crec que em saltaré un punt. Què et sembla? Fes el que vulguis. No, tira-ho tot. A saco. No, no, que ho havies d'explicar. Ho explico. Home! Bueno, ho vas prometre seré molt en l'últim breu, seré molt capítol. breu. L'últim episodi que no heu escoltat... El de Paiporta. No em va deixar explicar... O sigui, a partir d'ara he decidit que, com que no tinc temps per crear contingut, explicaré contingut que ja tinc acumulat. I us volia explicar, parlant de l'oreja de Van Gogh, l'oreja, doncs jo us explicaré una història amb la meva orella, ¿vale? Que és real, això va passar. Jo fa uns anys me n'anava de vacances, un bonic dia de juliol, a Sardenya. I se'm va fer un tap de cera descomunal. Per què no et dutxes? No, això és una cosa dels gais, que fem més cera que la resta de la gent. Entonces... La teva gossa no et llepa l'orella de treu la cera? No, em lleva la polla. El Tomàs em llepa l'orella. No, a mi no. Jo tinc la cera interina, saps? O sigui, no surt com si fos The Last of Us. Entonces, bueno, jo tenia un tap de cera gegant i dic, hòstia, jo me'n vaig a fer submarinisme a Sardenya, no estaré bé. I vaig dir, això ho haig d'arreglar. Vaig trucar a urgències i dic, escolta, amores, traieu-me aquest tap de cera. I em van dir, no, has d'estar 3 dies amb un líquid i no sé què. Ja vine un altre dia. I jo, no. I no hi havia manera. Llavors vaig activar la meva... Aquesta cosa espanyola que tens, que és fer trampes. I vaig dir, no, és que no m'heu entès. És que la meva orella, això ho vaig dir, us ho juro, la meva orella no és una orella normal. Coneixes a la Sílvia Pérez Cruz? És real. I em diuen, sí. Val, jo sóc el seu bateria, o no sé què vaig dir, bueno... Ets músic de la seva banda. Aleshores, anem a un festival de música folclòrica mediterrània a Sardenya i així no puc treballar. I em van dir, t'entenc. Val, doncs ves al Cuap d'Horta, que allà t'estaran esperant. Jo agafo la moto, me'n vaig al Cuap d'Horta i arribo, i el Prosegur del Cuap d'Horta, un xungo que te cagas, Prosegur, és que què esperes? Em diu, ¿eres el de la oreja? De Van Gogh. Y yo sí. Em diu, te entiendo, tío, yo antes era DJ. También soy músico. I jo, vale, tira pa dentro. A sobre em va treure el tap de cera un home gai, molt gai, que li encantava, que jo vaig pensar, em sembla que m'hauré de baixar els pantalons. Perquè m'estava dient, això és que normalment no ho fem, t'ho estic fent a tu perquè tu... No fem el què? El I jo colar-te. pensant, te la xupo. Treure els taps sí que ho fan, el que no fan és colar-te. Bueno, per això. Però el tio estava traient les seves dots de violador. I vaig pensar, si li haig de xupar, li xupo. Però jo a Sardenya me'n vaig amb l'oïda... Bé, correcte. Aquesta és la meva història. De com et vas fer passar per un músic de la Sílvia Pérez Cruz. He de dir que al David se li estan acabant les anècdotes. Tenim una secció de confessions anònimes per tota aquella gent que voleu participar i compartir la vostra merda. Juro, prometo, que seran anònimes. Hi ha un formulari que podeu omplir amb la vostra experiència més tòrrida que mai confessaríeu i que ningú sabrà. O sigui, ni nosaltres sabrem qui ho ha escrit.
sisplau. Bueno, és nosaltres sí. No, perquè no, és que no, de veritat, no poses ni el nom ni l'email, és un formulari Google completament... És que la lies, no saps ni com es fa. Vale, hi ha algun espanyol... Suposo que sabeu que som professors de català, aquí. Hi ha algun espanyol? Aquest és espanyol, per com l'estan tocant. Ets espanyol? Ets espanyol? De quina zona? Bueno, cariño, eres africano. Hi ha 3 persones africanes avui a la sala. ¿Tú también? ¿La orca dónde es? ¿De dónde? Oye, ¿pero qué pasa? Pero... Y la de al lado también. Vale, pues... us faré una classe de català. D'acord, carinyos? No serà tan divertida com l'altra, vale? Perquè no he tingut temps. Però us faré una classe de català, sí. Us parlarem dels barbarismes. Vale? Agafaré l'orca, que està més preparada que tu, que estàs nerviosíssima. Orca! Orca! Com... Dius orca? Perquè mira com riu, rie. Ja ho sé com riu! Ja ho sé com riu! La conec de fa... Com es deia la... Ah, és amiga teva? Sí. Perdó. Perdó per ficar-me amb tu o per ser amiga del Joan? Per ser amiga del Joan. Com es deia la orca aquella assassina? Ulisses. Com es deia? Willy! No, la que matava... Tenia nom? Rics. A les Canàries. O a l'Estret de Gibraltar. No sé. Bueno... Com Gladys, Gladys. Mercè, Gladys. estàs perdent el personatge. Gladys. Estàs perdent el personatge. És veritat. Gladys, no passa res. No et diré Gladys, et diré Bàrbara. Vale? Perquè la classe va de barbarismes. Aleshores vull que t'integris rapidet. Bàrbara, què pot passar si utilitzes un barbarisme? Pregunta d'examen, No. Molt pitjor. Que la gent es pensarà que ets de Mollet. O de Badia del Vallès, amore. Per tant, és molt important que segueixis aquestes instruccions, val? Perquè no hi ha res més trist que ser de Badia del Vallès. Per què ets cansada? Ara hi haurà algú de Badia del Vallès aquí. Toca't el xotxo. No he conegut en ma vida ningú de Badia... Bueno, Però de Bàrbara. Cerdanyola sí que hi ha gent. Tu fes-me cas. Escolta, tens llibertat, hom podria dir, tens llibertat d'utilitzar barbarismes? Hom, no. Hom és todo el mundo. Tothom. Però amb C2. És que... La resposta és no, carinyo. No tens llibertat d'utilitzar barbarismes, de la mateixa manera que jo no sóc lliure de follar-te perquè, encara que m'agradi, sóc la teva professora, carinyo. Sí? La primera norma, acabes d'arribar de Canàries en un avió, Iberia, et pagues la meitat, zorra... Ja, no. Menys! El mosso s'ho sap, Perquè és el seu nòvio. El mosso s'ho sap. Però el vostre no té sentit, perquè trigueu 30 minuts, zorra, que veniu aquí al dentista i a fer-ho De tot. Mallorca! I després voteu el PP, ja m'ho explicaré. Els de Mallorca, veniu al dentista aquí. Que poc pràctic venir al dentista des de Mallorca. Que no, que els hi costa 10 euros. Però un munt d'hores? Que sí, que no treballen. Segueix la classe, Bueno, sí. Primera norma, Bàrbara. Rato. Mucho rato. El rato és el marit de la rata. O el Rodrigo. Hem de dir estona, trosset de temps... El que tu vulguis. Les hores, que us lieu molt, Ahmed. Per exemple, això va a l'examen, Les 3:35, com es diria? 2:45 menys quart de 4. Tu tens clar això, Mercè? Vale, és així, És així. Veritats com punys. Tinc el C2, Bàrbara, tu fes-me cas. Tu segueix-me... Encara no el tens? I per aquest camí no... Qui ho ha dit, això? Si li dona... És hetero, si no em toquis. Sí. Vale, una de greu, Bàrbara. Tu no crec que ho diguis, però tu sí. Lo de bro.
Perquè, una cosa, aquí hi ha barbarismes de primera i de segona, Els barbarismes que no es poden acceptar són els que venen d'Espanya. Els de bro, bueno, tal, però no ens agrada, vale? Bro, per què ho podríem substituir, Bàrbara? Marrec. Baliga-balaga. Cookie. Cari. Cookie és català. Amore. Però, amore. Amore és català. Amore és italià. Italià, qui va arribar allà? Els almogàvers. Itàlia és Catalunya. O sigui, són el mateix. Itàlia és Vaticà. Itàlia és Catalunya. Però també et dic una cosa, si tens ganes de dir bro, el millor que pots fer és callar, agafar el dit índex, ficar-te dintre el cul, rascar fins que surti sang i no dir mai més bro en ta puta vida. T'ha quedat clar, Bàrbara? Per últim, farem un exercici pràctic, val? Jo et diré una frase... Es pot dir frase. Però jo dic Ho frase. vam aprendre al Cardem Cat. Jo dic frase. A Barcelona podem dir frase. Bàrbara, troba el barbarisme. Troba'l, vale? Jo et diré una frase i has de trobar el barbarisme, val? No dieu res, catalanoparlants? Causa un gran alboroto Per què rieu? Per què no ho expliques en veu alta i riem tot? Causa un gran alboroto, la foto de J.K. Rowling celebrant amb un puro l'exclusió de dones trans de la categoria dona. On és l'error, Bàrbara? En J.K. Rowling! Gràcies, Mercè. Sempre il·luminant el nostre camí. Sempre il·luminant. Ara, agrair a la Bàrbara per la teva intervenció. Aneu al pati, feu l'entrepà i després ens veiem. Ha vingut una ratlla, No. Bueno, no sé. Sí que sí. Qui creus que té una ratlla? No se me la vol oferir. No, ho sé. No estem en directe. Volem noms i cognoms. No, és broma, és una intuïció. Vinga, ui, estem totes a punt? Mosso, és broma, Jo no m'he drogat mai. Ai, l'orca. És que... Com deu ser un dia a casa de Mosso i Orca? Com deu ser un dia a casa de Mosso i Orca? York. És que el meu ex es diu Yorca. I dic, No, què? Mosso i Orca. I Orca. Pues estan juntets, Sí, és que són parella. Ah, sou parella! Uau! Però no seràs un infiltrat! L'estimes de veritat o perquè t'ho ha dit el Marlaska? Quina música. I aquí estem, la tornada, patrocinats per Marlaska i pel Moscow Mule, que m'estan portant. Moltes gràcies, carinyo. Visca la Federica, la mano amiga! He de dir que amb els mitjans paupèrrims que tenim, que ens hem de fer de tota l'autoproducció de tècnics, estem desitjosos de tenir recursos. Si hi ha tècnics, productors, guionistes que vulguin col·laborar amb el podcast gratis, fins que hi hagi subvenció. Ja. Volíem ser artistes i som unes imbècils. Però en il·lusió no ens guanya ningú. Bueno, què? Expliquem el concurs, perquè això serà... I hem preparat, per aquesta segona part de la Sida dels Gossos, hem preparat un concurs que tenim aquí. Els pobres. Hola, què tal? Us expliquem. Ets catalana, Úrsula, tu? Soc de Castelló. Ara, un moment, oh! PPCC. Ara en parlarem. Doncs ara en parlarem. Escolta'm, el tema és que hem volgut una mica seguir l'estela de l'últim episodi, que vam començar la segona part amb un homenatge a un programa de TV3. En aquest cas era un programa històric. Què està passant? Els espanyols! I ens ha vingut de gust homenatjar el nostre estimat Àngel Llàcer, tu l'estimes molt. Que quasi perd una cama. Per poc. I el seu nou programa de Trescat, Soc i Seré, però com que és un programa tan blanc, que és com massa blanc fins i tot per mi, Uau. ho convertirem en el Soc i Seré Sidosa. Que, bueno,
Sí. Que bueno, què? Res, que el Pablo Wesling ens va dir per què no us heu presentat? I jo... Clar, que Pablo Wesling... És que... Hola. Tu no has vist res de Sóc qui seré, oi? En cap cas. Jo no vaig poder acabar el primer episodi. Aquest és el nivell. Uau. Bé, llavors, hem convidat als dos voluntaris que han sortit. Aquest micròfon és per vosaltres. Agafeu-lo. Agafeu-lo. Ai, espera, aquesta és una cosa que no ha sonat. Cállese. Cállese. Això... Presenteu-vos. És la vostra oportunitat per tenir un munt d'amants, vincles sexuals, nous amics, amigues, El que sigui, el que surti. el que sorgeixi. Bueno, doncs em dic Álvaro, soc de Pamplona, com ha dit el Joan. No sé, què més haig de dir? Ja està, el que tu vulguis. Quan et manes la polla, si ets actiu o passiu. Bueno, això, No. qui vulgui saber, després ho parlem. Obert a ofertes. Hola, sóc el Lluís, sóc de Castelló i si algú té alguna pregunta que m'ho faci després. I avui descobrirem... Perdona, com et deies? Lluís. Si el Lluís o l'Àlvaro són les persones més sidoses dels PPCCs. Heu vist els nostres episodis o no teniu ni puta idea de qui som? Sí, sí. Vale, perquè és cultura general de nosaltres, això. Ho sé. Vull dir que... Anem al gra. Anem al gra. Vale, farem preguntes ràpides i llavors, com que ens hem autoprogrammat com a Sònia i Selena, hem preparat aquestes targetes. Jo sóc la Sònia. Molt bé. I jo sóc la Selena. Llavors... PP, PSOE. Escolta, però una cosa. Sí. Estan separades. Sou amigues ara o no ho Que no, que s'han tornat a juntar. S'han tornat Has a juntar? suspès en gay. Déu-n'hi-do. Van actuar al Benidorm. És que no has sentit Bueno, els però vull dir, podcasts. però una cosa és que actuïn juntes, els calés són els que Els calés són són, els calés. però estan juntes o no? Hauríem d'esbrinar-ho. Clar, estan- I que expliquin les seves cosetes aquestes. No pateixis, que te'n recordes del Rocío Carrasco no sé què para seguir viva? Decir la verdad para seguir vivo. Pues una Arribarà cosa el així. moment de Sònia i Selena. Vinga, anem al gra, molt fàcil. Us proposarem unes situacions molt ràpides. Si decidiu ser blanques com el dia i lletoses i pures, sereu la Sònia. La cosa és que no ho està explicant bé. Sí? La cosa és... És Selena. Voi, Selena és la nit. que sí. Nosaltres us donarem unes situacions. Que reaccionaries com ho faria el Joan Sureda? Sònia. Heu de dir Sònia. I us donarem un punt Sònia. Que reaccionaries com ho faig jo? Selena. Yo quiero bailar. S'entén? Entenem que la seva gran mentida va ser creuar una frontera amb una mica de marihuana i la meva Una gran... mica no, desxivatos sencers. Bueno, Bueno, va, vinga. s'entén, no? Sí. Castelló, Molt poca cosa, això, Sònia Tu has de dir... o Selena. Per mi va ser superimportant, m'ho vaig passar molt malament. Tu has de dir el que faries, però has de dir la veritat. Has de dir la veritat, Esteu eh? llestes? Sí, no. Per cada vot que doneu us donarem un... Un Sònia o un Sònia Selena? i un Selena, ja Vinga, va. veu? Quants Sònies? I després sumem. Vale. Vale? Esteu redis? Molt ràpid. Primer pensament, vale? Ràpid, eh? Álvaro, Lluís, ets el president de la Unió Europea de Radiodifusió i has de decidir si vetes la participació d'Israel a Eurovisió. Sònia els veta. Selena no els veta. Ja. Sònia. Vinga. No hi ha discussió, en això. En fi, bien quedas. Què són 15.000 nens al costat d'una bona cançó? És broma. Això i de la droga és broma. Vale, ja, Redis? Vinga, va. Estàs a mig polvo i la teva parella sexual et mira als ulls i et diu m'encantes. Què fas? Sònia. Li xupa la polla. Selena li diu tanca la porta quan marxis. Sònia. Selena, jo Selena. Aquí es nota qui ha patit atemptats i qui no. Però escolta'm, La vida és el dura. coquisme no té per què ser vexatori. O sigui, hi ha una química, hi ha un... Però que el basc em representa més que el tio aquest que fa paelles.
que fa paelles. Escolta'm. Estic molt content, gràcies per escollir-me. De res, és el meu És el teu primer favorit. vot? Estàs content? Estic supercontent! Perquè pensàvem que no donarien cap vot a la Selena. Espera't. Vale, va. Vinga, esteu preparades? Vinga, va. Has de fer un vot útil perquè no guanyi Vox les properes eleccions. La Sònia, morta abans de ser socialista. Selena, vota Pedro Sánchez. Ai, aquí. És broma, Jo no he votat mai. Voto útil! No, porta dir és No, broma. Lo de les drogues és veritat, però això no, us ho juro. No, jo seria Selena. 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 També? Sí. De cap. Bueno, és que van patir No, molt. amb tota classe de lletra. Home! Vaya. Vosaltres no havíeu de mirar sota el cotxe, vale? Així està el país! Així està el Us ho dic país! jo. Es va passar molt malament. Espanya és roja. Em toca a mi? Et toca. Vale, redis? Sí? Ui, quins nervis, això és molt raro. On estic? Aquí. Vale. Vale. Sí. Són les 2 de la nit. Són les 2 de la nit. I ara canteu tu, perquè jo no puc. És de nit. Bueno, és igual. Era un gag que no ha entrat. Són les 2 de la nit, vale? Treus a passejar el gos i es caga. No portes bosses. Què fas, Sònia? Es treu un mitjó i la recull per no deixar-la al mig del carrer. Selena, mira a banda i banda i toca el 2. Totalment Selena. Però Joan, però és que això és Cada mentida. cop, Que no! té gos, Cada que té cop gos. que trepitgeu una merda al carrer heu de pensar en l'Àlvaro i en el Lluís, perquè són la persona que crea aquest món podrit en el qual vivim. No, tu tens gos i tu has fet alguna vegada. Mai he deixat... No ho he fet mai. No. Quiero un polígrafo! Dic que sí. Quiero un polígrafo! Tinc gos Mai. i ho faig. Mira, l'únic moment en què no he recollit amb una bossa és quan estic al camp o al món rural, que agafo una pedra, aparto la merda del camí i la trepitjo amb la merda perquè ningú la trepitgi del camí. No. Jo igual. Estàs amb el Tomàs a casa. Escolta, està amb el Tomàs a casa. Té una diarrea explosiva. Jo he recollit diarrees recollint-les amb la bossa de plàstic, ho juro pel que més vulguis. Ho sento perquè No hi ha trepitgi la diarrea. La trepitgi. Esteu fent un món més brut i un món pitjor. Però guanya la Selena, que és la meva favorita. No. Està allò de Netanyahu i això. És fastigós trobar-se una merda de gos al carrer, de veritat, no ho suporto. Estic molt enfadat. En fi. No vull seguir. Sí, jo pensava que tindria pollo. Bueno, què? No m'heu fet dir pollo! Recolzament, va, esteu bruts? Parlant de pollos. De pollos o de polles? Estàs menjant-te una polla en un glory hall i quan surts resulta que, oh, sorpresa, era Ho el has teu pare. imaginat? Sònia, no pot ser, afortunadament, el meu pare és mort. Selena. Papa! A veure, el teu pare és mort, No, la meva mare. però la teva mare no pot estar a un glory hall, ho sento molt. Bueno, això... No m'estic això és sentint la teva còmode opinió. amb tant... Jo tinc càncer, Cari, o sigui, tu almenys estàs viva i coleando. Jo tinc una cosa aquí darrere l'orella que potser també és càncer. Ui. Segona temporada cancel·lada. Per defunció. Bueno, què? Sònia o Selena? No sé, És Què vol dir Noel? Què vol dir papa? És que jo escolliria les dues. Ja, però no pot ser. Perquè diria papa! I després... Papa, no estaves mort? Però què vol dir papa? Què vol dir papa? És que defineix. Bueno, un tu què susto, dius? un ensurt. Jo Selena. Però... Bàrbara. Va, vot en blanc. No, Selena. Selena. És que no pot ser. Què faries després de dir papa? M'he No, obligat... jo també diria Selena, Home, diria papa, però què fas aquí? Uau. Va, explica'm cosetes. Si no haguessis És dit el abans... resultat que ningú esperava. Estic guanyant, Sí, per això. Vale, voy, Aquesta és la última? No, l'última la tinc jo. Ah, bueno. I guanyaré. Vale, la més important de totes, la del desempat, Què? Ah, sí, és l'última. És la última. És que vam canviar, ho havíem de fer al revés. És que tu m'estàs manipulant, m'estàs fent l'ús de gas. Vale, va. Aquesta és la més important, Pedofília, sí o no? Sònia!
Voleu dues? Jo crec que sí, dues. El Tigrés. Hem de fer el recompte de vots, perquè això és una democràcia. A veure, quantes Sònies... Sònia és la de Rosa. A veure, un moment. Sí, deixa el micròfon. Dóna'm els, jo sóc la urna. Com que és la de... aquesta? Ai, no els hem dit el premi! Mira, aprofito mentre compteu. El premi és un xupito de la Federica, que a l'Albert no li hem dit. Li hem dit? Sí que li hem dit. I una samarreta... Sí, li ho veig. Una samarreta de la S Diva suadeta per mi. I tacada! Mira, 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 mira. I per tu. Gràcies, amor. Una cosa, recordeu, desè aniversari de la Federica, el 4 de juliol. No ens han convidat. Sí, ara! Però serà molt guai, vale? Aneu-hi. I molt gai. Que és gairebé el mateix. Uau. Avui aquest... Estic a punt de deixar-te. Vale, qui ha Tinc un guanyat? problema perquè tinc un empat i això no pot ser. Pues... A veure. He guanyat jo. No. Però, clar, és que els guanyadors ho hem fet malament. Ho hem fet malament. Els guanyadors som tu i jo. Ah, sí? Ah, no, que no és empate. Que ha guanyat la... Qui guanya? Selena, la Selena. La Selena sóc jo. Sí. Un aplaudiment. Aquí li donem la samarreta. He guanyat. A veure, qui vol la samarreta suave? Dóna-li al Bas, que ho ha passat pitjor a la vida. La seva mare és morta. El xupito és per tots dos. El xupito és per tu. Vigila l'ordinador. Visca Espanya. Visca la sida i els retrovirals. Un agraïment i un fort aplaudiment per l'Àlvaro i el Lluís, que s'han prestat a ser les més sidoses. Gràcies. Hem ensaiat? Sí. No, bueno, Álvaro, molt important, no marxo. Seu, però no marxis, perquè ara necessito que hi hagi el màxim nombre de gais a la sala, perquè... Sí, sí. Cari, Tu dones gai, dones terrorista, dones de tot. l'altre dia... No, això és molt fort. L'altre dia vaig llegir una notícia, vaig llegir ràpid, una notícia del diari de no sé d'on, del sur, allà d'Espanya, que han descobert que estan buscant un exèrcit de mariquites. Algú ha llegit aquesta notícia? Perquè han descobert que els mariquites podem acabar amb el pulgón a la huerta. Llavors, han decidit que les mariquites són molt bones, això és a Múrcia. Llavors, necessitem... Què ha passat? Pedro Sánchez. Un moment, m'estàs tornant a fer una cosa de les teves? He dit Múrcia i s'ha... Però no era Múrcia, era Extremadura, no? Que va crear el show. Sí. No, una diva no! Ha tret una cançó que es diu L'Apagón. Algú l'ha sentit? No. No, però Albert... És que ha preparat alguna que jo no sé, molt bé. Bueno, ja està, us poso la cançó de l'Apagón, que m'agrada molt, i així tenim una mica de melody. Esto es una diva. Pero bueno, Melody. ¡Qué sorpresa! ¡Qué sorpresa, Melody! Però escolta, seu aquí, Melody. Això no ho havia vist venir. Com seguim després d'això?
Escolta, Melody, estem molt contentes amb la 23. Uau. Que hagis vingut a la ciutat. Melody, perdona, entens el català? No sé si m'estàs entenent. ¿Qué entiendo catalán? Bueno. Entiendo catalán. Estàs bé? Yo he vivido en Tarragona. Escolta. Que estàs aquí presentant el teu nou single, Apagón. Sí. Quina sorpresa, la Melody va dir que necessitava uns dies de retir, d'aïllar-se del món. Para estar con mi hijo. ¿Vale? No lo he visto en un mes. ¡Puta España! ¡O más ya! Ja. ¡Ya! La gent està amb l'ai al cor per saber què diràs demà passat, dilluns, a la roda de premsa. Ens pots fer algun avançament? Mañana. No, demà passat, dilluns. ¡Hablo en castellano! És que aquí som els PPCCs. Jo parlaré lent, si vols. Com a TV3, que entrevisten parlant català lent. Escolta, No veo nada, ¿eh? Melody, estàs bé? No. No. És que la Melody porta uns dies d'haver-ho passat molt malament, no? Amb quadres de presó, ansietat... Ha sigut molt dur, ha sigut una desfeta. Abans ho parlàvem, que ha sigut el pitjor resultat en els darrers anys d'Espanya, al Festival de... No vull ficar el dit a la llaga. No pasa nada, no pasa nada, no pasa nada. Ha sido... Bueno, le hemos dado todo, Això, sens dubte. pero nada, por los problemillas que hay en Oriente Próximo. Mira, yo te diré una cosa. Dime. Aquí pot ser totalment sincer. Això no ho escolta ningú, per tant... No, no me da igual. Mañana pasado lo voy a decir en RTV. Estàs perdent l'accent A mí me come andalús. el coño. A mí me... No, no, es que no soy andaluza, ¿eh? Ah, ¿no? No, soy de Tarragona. Ah. A mí me come el coño los niños, las niñas, les niñas. Et fa de res Palestina, parlar amb el ¿me micro? entiendes? Té, Melody, que si no... Perdona. És que... Estoy hasta el coño del politiqueo este que se lleva a la gente. ¿Qué es esto? Eurovisión es un programa musical. Home, però Melody, tu saps... ¡Es un programa musical! Pero tú ya sabías lo ¡Eso que no era. es! ¡No! ¿Europa dónde está? ¿Israel dónde está? Fora d'Europa. Pues eso. Però, clar, tu ja sabies a quin joc jugaves? Sí. Sí, ¿Cuánta gente ha muerto en Palestina? ¿Cuánta gente ha muerto? 50 y pico mil. En mi coreografía moría más gente. 24... ¿He quedado 24ena? Sí, 24ª. No, no se llama así. No se llama así. Què més? Què més que m'hi... Bueno, ara que parlaves d'això, a mi m'interessa aquest tema, perquè jo he sentit rumors de que ets sionista. Em pots confirmar si ets sionista? Mira, de pequeño me apuntaron, yo toco el sion, toco el piano, toco la guitarra, yo fui al conservatorio. A mí me tenéis por una niña pop y yo soy una niña clásica. A mí me gusta mucho Chopin. De hecho, en esta canción, que no quiero ya más cantar porque estoy hasta el chocho, Faràs un bet? la diva, faré un bet. Ay, haré un bet, es que perdona, es que Tarragona siempre, nunca te abandona. Más burrona. No sé si notabais las influencias de Chopin. Total. Sobre todo en el momento de... Y el- de saber andar. I el taló, la escenografia. Es el una taló. octava mayor. Va sortir una mica tard aquell taló, oi? Porque se me había salido un huevo del tanga. Y claro, dije, ahora sal tú aquí con la que salía o con Palestina, encima que Melody es trans. Como mi amiga Lady Gaga, que mira, estuvo 10 años. Lady. Es que no lo he visto esto. Pero sí que somos amigas, Sí, sí, a mí me llama a menudo. Però, llavors, ets sionista o no? Saps què vol dir sionista? Yo toco el sion, sí. Sí, no, sionista vol dir que defenses Israel i l'estat d'Israel que ocupa territoris de Palestina, Cisjordània... No. Escolta'm, t'ho posaré més fàcil. He sentit que et portaves molt bé amb la cantant de Polònia. La polaca. La polaca. Menuda zorra la polaca.
Menuda zorra, tía. Espera, ¿cómo La es que- polaca. La Justina Esa. Yo le llamaba Gladys. Pero bueno, habla español, ¿eh? Sí, Pero Com el de Noruega. hace trabalenguas. Com el de Noruega. Que el vas conèixer pensant que era un fan i després vas veure que era un... No sé de qué me hablas. Ja, però per el personatge. No, es que no he visto. Yo te diré una cosa. ¿Sabéis la de Grecia? Una que llevaba unas gafitas. Ah, sí, la Ro. Se la rompí. Le di un puñetazo a la griega, digo, que hacía flamenco, hacía como... Digo, ¿qué dices, loca? ¿Qué dices, loca? ¡Gilipollas! ¡Tú vente a Tres Hermanos! ¡Puta! ¡Guarra! Però escolta, estem aquí per promocionar el teu darrer single. El apagón, se la llevo, Clar, les males veus estan debatent-se. Casualitat o oportunisme? Què va ser primer, l'ou o la gallina? Va haver-hi un apagón nacional fa un mes? Mira, me estaba depilando yo las cejas. Con la lavadora puesta. Entonces hizo un ¡pum! Y empezó la guerra. Què guerra? No, que fui yo. El apagón? El apagón, pero yo estaba en el AVE. Però què vas fer? Bueno, cargar el móvil, hija. Pero es que el Yoigo Wigo. We go. El Wigo que no tiene carga. Entonces, pero bueno, fue Pedro Sánchez. Bueno, escolta... Muy majo, ¿eh? Me reuní con él. Sí, molt maco. Me cayó de 10. ¡De 10! Me cayó. Però diuen per internet que quan hi ha una nova apagada, tu tens capacitat de fer energia eòlica, no?, amb el teu helicòpter? La verdad que estoy harta de esto. El helicòpter. No puedo más. O sea, un día una se atreve a hacer algo regional y de verdad. España es un país pequeño, de mirada pequeña. No estáis preparados para una diva de verdad. Necesitáis localismos. Su jota, su cosita. De verdad, mirad más para arriba. Mirad Georgia. Azerbaiyán. Qué bueno estaba, ¿eh? Ahora le tiré la caña. Nada, le enseñé un huevo y todo. Bueno, Impertérrito. Escolta'm una cosa, Melody, és que tenim aquí... El apagón se la llevo. Tenim un conveni amb el 3CAT i les subvencions, que tenim una quota d'uns minuts màxims en Has visto que castellà. piernas? Per tant, t'hem de convidar ja a tancar aquesta secció perquè parles en castellà i hem de complir la quota del català. ¿Pero qué os pasa con los idiomas? Tenim una sorpresa per tu. Quina sorpresa. Tenim Que soy de Tarragona, te lo he dicho. una sorpresa i és que el nostre amic, poeta Rapsoda, ha preparat una versió del teu tema. No. que- No puedo más. No puedo más. No No puedo más. ¿No vols cantar més de Saliva? No. Los gorilas si queréis sí, pero es Saliva. Tengo el de Pata Negra también, tengo los gorilas, No tienes tengo más, no tienes més. de Pata Negra, No tienes més. el apagón se la llevo, el tiburón, el apagón. No puedo más con la diva, no sé, puedo más. pero- Aparte, el Ferran Coca ese me la puso, me la dijo, esta para ti. Però Y yo le dije, esta no no tiene és nada de que Saliva. ver conmigo. No és de Saliva. Ah. És una versió en català que es diu És la sida, per tant, sisplau, Jordi Baquer, et convidem a l'escenari. Ja l'has liada. Para. Ja l'has liada. Llavors, avui tindrem la col·laboració de tot el nostre públic. Vull dir una cosa. Que se sumarà al micro, que parlar. se sumarà amb nosaltres a les tornades. Sabeu que jo això ho he fet per amor, vale? Para amor. Vale, perquè jo a casa meva els veïns ho senten tot, vale? En castellano, por favor. Jo tinc un vecino Gràcies. que escolta Chet Baker i Billie Holiday porta una i ha hagut d'escoltar com jo, no només escoltava aquesta cançó, sinó que la cantava, vale? I ha hagut de sortir de Yo casa... la he cantado delante de 700 millones de personas. Ho he fet per vosaltres. Esperem que la gaudiu. Gràcies, Idoses, per... Però jo m'haig de seure sobre... Vols seure amb el meu? ¿Me puedo quitar la peluca? Per recolzar-nos incansablement. No t'ho pots treure. L'he massajat molt poquet, tingueu pietat. I han begut Us una ho mica. demanem, senyor. Aquí tenim la lletra. Cantarem en català, com els pets. El passat cap de setmana van ser dies ben normals, es matava gent a casa, dels ancians fins als infants.
Mentrestant el país sabedors d'impostos entre bomba i bomba cantava una tia un himne supremacista per deixar ben a la vista d'aquests crims de tots estan patrocinats. Israel és dolenta com un mal de queixal. Tenim un president al que li va l'Holocaust. Hitler el seguiria a l'Instagram i amb el Mussolini es faria un OnlyFans. Israel és dolenta, perillosa, però amb el teu televot es torna de color rosa. Pinkwashing a tope, els seus banderetes al vent. La primavera passada, allà al Pallars Sobirà, dues mariques inspirades s'inventaven un podcast. Una és blanqueta com dins i l'altra és fosca com la nit, però juntes fan una doble ben singular. Estàs farta d'establishment i catalano, si ja estàs saturada de tant el Marc Giró, a YouTube o a l'Spotty cada mes hi ha una cita obligada amb el mariconet. I és que la sida dels gossos és poderosa, ningú no entén el nom del podcast, però que és dona, són unes petardes i sempre acabem totes cantant. Ja ho veuràs, ja ho veuràs. Sida, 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 sida. Oh, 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 oh. Sida, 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 sida. Oh, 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 oh. Som sidoses tu